Vale. Doncs estàvem dient que moltes gràcies, benvinguts a tots i totes, i en primer lloc gràcies a l'Ajuntament de Sant Quirze per rebre'ns aquí, deixar-nos fer l'acte aquí a Sant Quirze. Jo només introduir l'acte res, 2 minuts, contextualitzaré una mica què fem aquí, què és això de l'exploratori de benestar digital, i llavors ja passarem a sentir els referents, que són els que realment ens interessen de sentir avui aquí, d'acord? Mireu, aquest és un acte emmarcat en el Laboratori d'Equitat Digital de la Fundació Bofill. Nosaltres som una àrea de la Fundació que el que volem és investigar, fer recerca i indagar una mica més en la triple hèlix on s'ajunten la tecnologia, els processos educatius, però sempre des d'una vessant de justícia social. Què vol dir que aquest procés de digitalització educativa afecti en major o menor mesura els qui més ho necessiten, d'acord? I dins de tot això doncs hem muntat un laboratori, que el laboratori és un espai, com deien, on fer prospecció d'aquestes iniciatives, aquests referents, aquests líders, aquests models o aquests municipis que diuen «Ei, què vol dir que això ens afecti d'aquesta manera?» Us convidem a tots i totes a que ens feu arribar propostes, a que ens digueu què us preocupa, perquè al final un laboratori és un espai viu, comunitari, on volem construir-lo entre tots i veure què hi ha també al nostre territori, d'acord? Tenim un seguit de reptes, com podeu veure aquí, i el que avui mirem d'esbrinar-ne una mica més és el debat del benestar digital. Només dir-vos, i amb això ja acabaré, faré una petita introducció, que aquest any, no sé si ho sabeu, va ser l'any en què a Educació vam començar amb grans anuncis, fent un gran desplegament de diferents inversions on tots els centres de Catalunya, teòricament, ara ja han de tenir una sèrie d'equipaments, programaris, infraestructura, maquinaris de tota mena, ja siguin de titularitat pública o que estiguin recolzats per fons públics. Per tant, intuïm que ara més que mai els centres, tots els nostres infants, estaran davant o al darrere d'una d'aquestes, o una pantalla, o un robot, o el que sigui. Per tant, això ens aboca a començar a reflexionar què vol dir o quines implicacions pot tenir també això en clau negativa o positiva. Això va fer que durant aquest curs un seguit de famílies, entre d'altres, es qüestionés què volia dir això. Nosaltres des de la Fundació celebrem que al final els moviments des de les bases facin ressò i ens arribin a les administracions per dir «Ei, què fem? La comunitat, la gent ens demana que fem alguna cosa». Per tant, com us deia, al final, si tots els centres teòricament tenen dispositius, ja veiem a més que ens ho estem qüestionant, què més ha de passar, no? Com us deia ara, i aquestes bosetes on us convidava a guardar el telèfon, formen part d'un acte que nosaltres vam muntar el passat mes d'abril, on precisament volíem reflexionar sobre això, què volia dir el benestar digital a les aules, vam portar referents internacionals, nacionals, vam reflexionar sobre quins eren els casos pioners a casa nostra on ja estava passant, centres que ja estan implementant diferents plans de benestar digital, municipis que també ho estan fent, i aquí algun dels referents avui ens en podrà donar un exemple. Jo només volia acabar amb 3 o 4 dades com per començar a introduir una mica el debat, i és que no fa gaire els companys d'Educació 360 de la Fundació Bofill treien una nota de premsa on deien que 6 de 10 infants no tindran oportunitats d'estiu, és a dir, no tenen capacitat o no participaran d'activitats de lleure, casals d'estius, colònies, qualsevol activitat, més enllà del 21 de juny que va acabar l'escola. A més també sembla ser que el 60% d'infants de baix nivell socioeconòmic no faran cap activitat de lleure. Per tant, ostres, en aquella triple hèlix que jo us deia de digitalització en processos educatius amb justícia social, aquests són els que realment volem saber què passa quan els posem davant d'una pantalla i, per exemple, no tenen un acompanyament ara que, a més no hi ha escola. Ostres, s'estaran més hores, s'estaran menys hores, s'estaran més hores i segurament de menys mala qualitat, no tindran aquest guiatge que potser els d'altres, encara que passin més hores, potser que tenen, sí que el tenen perquè a casa tenen un acompanyament més pautat. Ho desconeixem, i és el que volem debatre avui aquí. Per tant, la meva pregunta, com per començar el diàleg, i ara li passo la paraula a la Coral, és si serem capaços d'anticipar quines conseqüències pot tenir això. Aquest curs, que com dèiem era el curs del debat del benestar digital, què passarà
I per això també volíem aprofitar ara que arribava el juliol, què passarà en aquest estiu del benestar digital, quines són les possibles conseqüències, i ara ja sí, passo la paraula a la Coral perquè obri el debat amb això i res, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Héctor. Tal com planteja l'Héctor, sí, ha sigut el curs dels mòbils, ha sigut el curs aquest curs que s'ha acabat, del debat dels resultats de PISA, del debat dels canvis metodològics, però d'alguna manera aquest tema va rondant des de fa pràcticament 2 o 3 anys i és el tema de l'exposició dels infants a les pantalles. Donem moltes voltes sobre aquests temes, el vinculem a una baixada de rendiment acadèmic, el vinculem a temes de salut mental. Hi ha una preocupació realment gran a nivell de l'ús dels dispositius i especialment, que jo crec que és un dels temes que hem de tenir molt present, sobre el tema de les xarxes socials, de l'ús dels joves i les xarxes socials. Però nosaltres sí que creiem, i és un tema que hem anat treballant amb tots els exploratoris i amb totes les sessions que s'han fet al voltant d'aquest tema de l'entorn de l'equitat digital, que no és tan important el nombre d'hores dels nois i noies, dels nens i nenes a les pantalles, sinó en com educar en aquest bon ús, en el tema clau, que és els usos digitals saludables. En aquesta línia crec que és molt important donar veu, i avui ho farem, a persones amb expertesa, amb sentit comú, escoltar les comunitats educatives, escoltar les famílies i, sobretot, exposar casos pioners de bones pràctiques que crec que val la pena tenir molt present. Un tema que no hem d'oblidar i que a vegades oblidem és que ens encanta parlar dels alumnes, ens encanta parlar dels nois i dels joves, però els escoltem poquíssim. Jo aquí crec que una de les coses que hem de fer és escoltar molt més les opinions dels joves sobre aquests temes. I en alguns casos que s'ha fet realment és molt rellevant la seva sensatesa i fins i tot la seva capacitat de diagnosi de realment el que passa. Ens arriba l'estiu i, com ha dit l'Héctor, les dades són més greus perquè aquí se'ns ajunta un tema que és molt important, que és la vinculació del lleure en alguns sectors a l'ús de pantalles, a jugar. I això és un tema ja no tant només de joves i de nens, sinó també d'adults. Si tan sols tenim un 40% de nens i nenes que poden fer activitats d'estiu, vol dir que tenim un 60% d'alumnes, de nens i nenes, que tenen l'estiu sense fer res o molt vinculat, per tant, a l'ús de pantalles. I això és un tema que nosaltres hem d'escoltar. Aquests darrers mesos hem sentit moltes veus de famílies demanant la prohibició dels mòbils a les escoles, com la solució de tots els mals o l'endarreriment de l'accés. Però aquí hi ha temes que a partir d'aquí, quan arriba el moment del lleure de les vacances, què passa? Els mòbils, quin espai tenen, quin ús han de tenir i com els hem de treballar. Ens cal treballar també, i crec que hi ha hagut mesures interessants com les regulacions de l'Estat, del govern o d'Europa sobre el tema de les regulacions dels mòbils, i potser això poden ser un element d'esperança o no, ara els nostres experts ens ho diran. Ens cal reflexionar, ens cal aturar-nos, ens cal escoltar veus que des del seny, des de l'expertesa i des del sentit comú, sense alarmismes, ens parlin sobre aquest tema. I per això avui tenim la sort de tenir dues persones que compleixen perfectament aquest perfil. L'Anna Ramis, mare, mestra i pedagoga, promotora de la campanya de 0-3 pantalles, res, per sensibilitzar la societat i prevenir l'addicció a les pantalles. I tots els dos tenen uns currículums que em passaria, que parlaria, no els deixaria parlar. I el José Ramón Ubieto és psicoanalista i professor de la UOC, i ja veurem que amb una gran expertesa i, a més, amb alguns materials molt interessants. Som-hi. Anna, després d'aquest curs de prohibicions dels mòbils a l'escola, arriben les vacances, el temps de lleure. Com creus que les famílies han de gestionar l'accés a pantalles en aquest temps? Prohibició, regulació, educant el bon ús? Tenim un temps limitat i ja sé que la pregunta donaria per món, però aquí entre tots repartim el temps. Bé, moltes gràcies per convidar-me i passo directe al tema. Vacances ho tenim assimilat tots, però tots vol dir la població en general, els adults també, ens relaxem. I els nens i nenes ens han sentit dir
des de que han arribat al món, com aquell qui diu, em relaxo quan tinc una pantalla davant dels nassos. És a dir, quan jo estic tirada al sofà fent scroll, m'estic relaxant. Quan em poso capítols d'una sèrie, m'estic relaxant. Quan estic jugant un joc jo, mare-pare, m'estic relaxant. Per tant, la lliçó que hem passat a les criatures és ens relaxem, pantalla. Per tant, aquí tenim ja un equívoc que hauríem de mirar de desfer durant el curs, durant la vida. Després hi ha un altre equívoc que és bastant tremendo, que és que els nois i noies, els nens i nenes, els transmetem que la seva responsabilitat és anar a escola, anar a l'institut, esforçar-se i aprovar. I un cop han passat el curs, diuen, se m'ha acabat la responsabilitat. Tinc 2 mesos i mig, 3 mesos de zero responsabilitat. Això és un altre equívoc. La responsabilitat d'un nen, d'una nena, d'un noi, d'una noia, no és només anar al centre educatiu. És ajudar a la convivència dels que estan a casa, en tots els sentits, i totes les altres responsabilitats que conforme van tenint autonomia poden anar adquirint. Per tant, durant les vacances no queden exempts de qualsevol responsabilitat. Per tant, és barra lliure de em relaxo. I després, hi ha el model de quan estem de vacances tenim en ment, o tots tenim un model, que és ens desquadrem, ens desmarxem de tot allò que era rutina, contenció, pauta, i això sabem que pels infants, sobretot estic parlant infantil, primària, però també els adolescents de secundària, les zero rutines, les zero pautes desquadren i és un desmadre psicològic, és a dir, necessitem pautes, rutines diferents quan són les vacances, però en necessitem. El zero em llevo i fins a la nit fes el que et peti és horrorós. Aleshores, la pregunta era fàcil, és dir, o la resposta era fàcil. Què fem? Prohibim? Prohibim sabem que serà impossible durant les vacances, precisament perquè aquest accés. Regulem? Evidentment, regulem. I aquí ve el gran repte. Com ho fan les famílies que tenen menys recursos o que poden accedir a menys recursos d'aquests que compensarien les hores de pantalles per regular aquest ús dels dispositius i fer-ne un bon ús limitant el temps i limitant els accessos. I aquí ve una altra crida. Com donem recursos a les famílies perquè tinguin alternatives i perquè sàpiguen regular l'ús, no només el temps, perquè la gent diu una hora i mitja, 2... No, si són 2 hores però sempre són durant els àpats, anem fatal. Per tant, a quines hores? Seria regular, donant eines a la família i donant alternatives. Moltes gràcies, Anna. José Ramón, el tema de les pantalles requereix, evidentment, com ja ens ha comentat l'Anna, una mirada més àmplia, com a comunitat i com a societat. Tu has escrit un llibre, que el porto aquí, Addictes o amants, un llibre que realment és oportú, a més va sortir al moment clau, i a més amb unes propostes molt potents. Ens planteges clarament un tema que m'agradaria que una mica entréssim. És un problema tan sols dels joves, el tema de la regulació. Què hem de fer nosaltres com a educadors o com a referents socials? És a dir, a vegades ens sembla que nosaltres som prescriptors i estem per sobre del bé i del mal, però nosaltres com a educadors, com a referents, tots som educadors, no? Què hem de fer? Bé, bon dia i gràcies també a la Fundació per convidar-me. Bueno, canvio de llengua per respondre. Yo creo que los adultos tenemos muchas cosas que hacer porque somos los influencers naturales, ¿no? Ahora que hay tantos influencers, los influencers naturales, es decir, para un niño, para una niña, para un adolescente, son sus padres, sus profesores y los adultos de proximidad. Primero porque están mucho tiempo con ellos, porque los conocen desde que han nacido en el caso de la familia y porque hay un vínculo afectivo que se une a la prescripción que hagan. Por tanto, hay un peso. Perder el amor del padre o de la madre no es lo mismo que perder el amor de Ibai Llanos. Entonces, tiene mucho más peso, ¿no? Así que lo que nosotros hacemos influye y condiciona mucho las respuestas que ellos hacen, ¿no? Pero me gustaría hacer un previo. Yo creo que una de las cosas que los que estamos aquí especialmente nos toca, es decir, a los profesionales, nos toca ayudar a construir un relato sobre el uso de la tecnología. Porque cuando una tecnología irrumpe, y es una tecnología disruptiva, es decir, no es una continuidad de lo que ya estabas haciendo, sino que es algo que rompe el marco en el que estabas,
Esto ha pasado en la historia muchas veces, pasó con la imprenta, pasó con la máquina de vapor, ¿no? De repente hay una especie de shock social, ¿no? La gente no sabe qué va a significar eso, qué supondrá eso en nuestras vidas, ¿no? Supondrá que ahora todos podremos acceder, cuando salió la imprenta, a la cultura. ¿Será que todos perderemos el trabajo porque ahora el vapor lo va a hacer? Bueno, cada vez que ocurra, ahora lo vemos con la inteligencia artificial, hace falta un relato. Un relato quiere decir un discurso que explique cuál es el lugar que la tecnología tendrá en nuestras vidas, ¿no? Cómo nos relacionaremos con ella, ¿no? Y eso es muy importante. Y el problema que tenemos es que como la tecnología, y más esta, va tan rápido, avanza tan rápido, ya nos venía, digamos, nos dieron en el pack de la tecnología, ya estaba el discurso. O sea, ya nos lo dieron, ¿eh? Nos lo dieron, quiere decir que ya la industria se ocupó de explicarnos qué papel tendría eso en nuestras vidas. Y nos dijo, a partir de ahora las vidas serán fáciles, serán cómodas, podréis comunicaros con cualquiera, será gratis, no tendréis que pagar prácticamente nada para tener un correo electrónico, para formar parte de una red social. Será muy fácil, y es verdad, cualquier abuelo nuestro envía un WhatsApp con un meme, ya lo sabe. Y además hay pocas reglas. Es decir, que si quieres insultar al vecino, basta que te llames la rosa del desierto, en Twitter, y entonces ya puedes dedicarte a insultar a todo el mundo, ¿no? Ese es el discurso, que la vida sería fácil, sin apenas reglas, gratis, etcétera, ¿no? Ese discurso tiene un problema. Primero, que es mentira, porque gratis no hay nada en la vida, ¿no? Eso ya se aprende rápido, ¿no? Nosotros somos el producto, es decir, nosotros somos quien genera con nuestra atención ese dinero, es decir, que nosotros pagamos con nuestra atención. Ese es el pago que hacemos, pagamos con nuestra atención. Y luego que, además de que no es verdad, nos deja una posición subordinada. Es decir, esa propuesta nos deja nosotros a merced de la tecnología, hasta el punto que ha habido en el terreno educativo, por ejemplo, quien ha pensado que el acto educativo podría sustituirse por la tecnología. Hay un episodio muy conocido de Black Mirror que se llama Arcángel. Si no lo habéis visto, lo recomiendo que aprovechéis el verano para rescatarlo y verlo. Es un episodio dirigido por Jodie Foster. No os hago el spoiler final, pero el inicio es una señora que tiene una hija sola y tiene temor de cómo va a criar ella sola, y entonces alguien le da un producto tecnológico para hacerlo, ¿no? Y bueno, si la veis ya veréis cómo acaba el asunto, ¿no? Cómo acaba cuando tú piensas que es la tecnología que puede sustituir el acto educativo. Es decir, que este discurso no nos conviene, no es un buen relato para relacionarlos con la tecnología, porque nos produce una alienación y una dependencia aparte un consumo adictivo, evidentemente, ¿no? Luego hubo otro discurso enseguida que tampoco nos sirve, que es el discurso nostálgico, ¿no? Volveremos al momento, como los ludistas, cuando apareció la máquina de vapor, empezaron a destruir las fábricas. No podemos vivir sin lo digital, porque desde la convocatoria para que os apuntaseis, la grabación en streaming, el recibo del AMPA que pagaréis luego cuando salgáis a través del CAIXA, no sé qué, cualquier cosa que hagamos, la luz, el agua, el gas, los hospitales, todo en el mundo ya está digitalizado y no va a volver a traer, ¿no? Así que el primer deber que tenemos es crear un discurso, generar un discurso que sea más interesante, que nos ayude a relacionarnos, ¿no? Y para eso hay algunas ayudas, ¿no? Tenemos algunas pistas. Por ejemplo, un filósofo, Martin Heidegger, que se dedicó mucho a estudiar la relación del hombre con la técnica, aunque no conoció Internet, pero sí conoció todos los progresos técnicos de mediados del siglo XX. Él, por ejemplo, decía que había que acoger todos los misterios, todas las novedades que trae la técnica a partir de lo que él llamó la serenidad. Es decir, acogemos lo nuevo sin renunciar a los principios, ¿no? ¿Qué quiere decir eso traducido? Bueno, quiere decir, por ejemplo, que un principio fundamental en la convivencia es la privacidad. Vosotras no vais colgando las fotos de vuestra familia, las ponéis en la puerta de vuestra casa, ¿no? Las tenéis, los más antiguos, en la caja de farias que os dejó la abuela, las tenéis guardadas, y los más modernos en un disquete, o donde sea. Pero las tenéis guardadas y las veis vosotros, tal. ¿Cuál es el problema? Que lo digital a veces nos confunde, como le pasaba a Dinio con la noche, nos confunde lo digital, y entonces de repente muchos padres y madres
cuelgan fotos en Facebook o en Insta o lo que sea de sus hijos y lo hacen de manera repetida porque piensan que, bueno, les gusta, ¿no? Entonces yo, por ejemplo, tengo incluso colegas que deberían ser un poco más conscientes de esto y veo de tanto en tanto que entro a alguna red social y me veo fotos de su hijo, sé dónde ha estado el fin de semana. Bueno, ese principio de la privacidad es muy importante, porque una de las cosas que tiene las redes es la huella digital. Todo lo que tú cuelgas ahí va a estar presente para mucho tiempo. Y los recursos humanos ahora, cuando los jóvenes van a buscar trabajo, lo primero que hacen, tengo un paciente que se dedica a esto y lo conozco bien, lo primero que hacen es un screening de todas las redes sociales de ese candidato. Van al Insta, van a X, a todo, y revisan todo lo que ha publicado esa persona que quiere trabajar en esa multinacional o en esa empresa. Si de repente, como me explica él, a veces ven a alguien que está borracho, a lo mejor no está borracho mucho, pero cuelga siempre cuando está un poco demasiado alegre, ¿no? Con lo cual la empresa dice, a ver, no nos interesa alguien que esté demasiado alegre, queremos a alguien un poco menos alegre, ¿no? Bueno, la privacidad es muy importante, el respeto es otro principio muy importante, no vamos insultando a la gente por la calle, aunque nos entren ganas, pero nos contenemos. En cambio, las redes sociales, por el anonimato que producen, la gente puede insultar a cualquiera sin hacerse responsable. Es un escenario de impunidad muy importante, ¿no? Entonces, todos estos principios, hay otro principio muy importante en la vida, que es la diversidad. Es bueno, y sobre todo para los niños y los adolescentes, conocer la diversidad del mundo. Luego ya elegirán, ¿no? Pero al principio les tienes que enseñar todo. Pues mira, hay la montaña, hay el mar, hay la música, hay el deporte, hay no sé qué. Luego tú ya decidirás si te gusta esto o lo otro, ¿no? Las redes sociales son antidiversidad, porque la diversidad no genera, no se monetiza. Si tú vas a Spotify, Spotify no te dice, el algoritmo no te dice, mira, hay 15 géneros musicales, te voy a ir poniendo un poquito de todo para que tú los escuches y elijas. No, normalmente Spotify te dice, mira, lo que mola ahora es Rosalía, Tangana, Taylor Swift y tal. Así que te voy a poner estos y por favor no escuches más que estos porque yo solo te pondré estos. Porque es la manera que tienen de monetizar, ¿no? Entonces, eso es fundamental. Acogerla, la tenemos que acoger, no podemos ponernos de espaldas a la tecnología porque eso es un suicidio, pero tenemos que hacerlo manteniendo esos principios, ¿no? Entonces yo creo que esa es una manera, digamos, de posicionarnos como adultos, generar primero este discurso para acompañarlos, porque otra cosa muy importante que tenemos que tener presente es que los niños, las niñas y los chicos no van solo a jugar. Esa es una visión que a veces tenemos los puretas, es decir, los que tenemos ya una cierta edad, los miramos y entonces solemos caer en tópicos de ese tipo, ¿no? Es que están perdiéndose la vida, solo están mirando vídeos chorras de TikTok. No. TikTok es un prescriptor social de comportamientos muy importante. Quiere decir, no vivimos en un mundo de objetos, vivimos en un mundo digital, que es distinto. Hace 17 años, cuando se presentó el primer iPhone, nuestro mundo era un mundo analógico. Nosotros íbamos a hacer la compra al mercado, nos íbamos de excursión al Canigó, hacíamos el santo de la abuela en el restaurante de la esquina o donde fuera, hacíamos esa vida. Y de tanto en tanto cogíamos Facebook, colgábamos una foto, enviábamos un correo. Era una vida analógica complementada con objetos. Eso ya pasó. Ahora vivimos una realidad digital, que quiere decir que es una vida híbrida, ya no hay distinción. Los chicos cuando están en un parque mirando el móvil no están simplemente mirando el móvil, están comentando cosas que pasan en la pantalla. O sea, comentan en directo cosas que pasan en la pantalla, porque para ellos no hay diferencia entre el vídeo que están viendo de TikTok y ellos mismos. Viven en esos dos mundos, igual que nosotros lo hacemos. Freímos la tortilla de patata y con el móvil hablamos con la amiga. Es decir, que esa vida híbrida ya es. Por tanto, quiere decir que nosotros tenemos que ser conscientes de que no podemos, como decía ahora muy bien Ana, introducir recursos simples del tipo de vamos a prohibir esto, porque no se puede prohibir un mundo, ¿no? Vivimos un mundo digital, no podemos prohibir un mundo. Podemos establecer normas de convivencia para ese mundo, ¿no? Y cuando ellos van a ese mundo, van a buscar cosas muy importantes. Los adolescentes, por ejemplo, buscan respuesta a 3 cuestiones fundamentales. ¿Quién soy yo y qué deseo? Que es la pregunta por la identidad, ¿no? Por ejemplo, preguntan, ¿soy lesbiana? Hacen preguntas de esas. ¿Merece la pena vivir? Cuando a lo mejor tu padre están separados, tu padre tiene problemas con alcohol, tu hermano es un tocanarices. Entonces les preguntan eso, ¿no?
Y el riesgo importante es que lo que les vuelve como respuesta son problemáticas, porque hay un algoritmo que es la cámara de ecos, es decir, que te devuelven lo mismo que tú, ¿no? Cuando pregunté por Chile, estáis 2 meses recibiendo información de Chile, pues si tú le preguntas por el suicidio, durante 2 meses recibirás información sobre el suicidio, pero no una información pensada y con lógica de decir, mira, ya se pasará lo de tu familia, tu madre ya se curará el problema que tiene, tu padre ya encontrará a otra mujer. En lugar de eso, te dice, sí, es buena idea suicidarte y encima te digo las fórmulas. Como si le preguntas cómo se hace una tortilla de patata, es la misma respuesta. Te dice ingredientes y proceso. Lo mismo si le preguntas si te puedes suicidar, ¿no? Así que no es un buen interlocutor, ¿no? Hay otra segunda pregunta que es la pertenencia, ¿no? Yo soy alguien como los demás, puedo pertenecer. Y hay otra pregunta sobre el cuerpo sexual, ¿no? Quiero decir, así rápidamente, para que seamos conscientes de que ellos buscan allá respuestas vitales, no solo están jugando. Y por eso las soluciones de prohibición son soluciones no solo simples, sino son soluciones callejones sin salida. Los abocamos a un callejón sin salida. Muchas gracias, José Ramón. Yo creo que hemos visto un poco esta visión global sobre el tema de las redes i ara ens toca el moment, Anna, de potser intentar concretar. No dic jo de donar solucions màgiques perquè no hi són i perquè, a més, entraríem també en un tema molt complex, però ens queda molt clar, per exemple, del 0,3, de res de pantalles, i crec que és una consigna molt senzilla i, malgrat tot, que desgraciadament no es compleix. Però ara, què passa quan a partir dels 3 anys, i especialment en els moments en què els nois i noies, els nens i nenes, van obrint vies de llibertat, de més autonomia, com gestionem aquest temps i si ens podries donar algunes experiències concretes que creguis tu que ens poden ajudar. Bueno, receptes fàcils cap. Cada vegada veiem més que en lloc d'adreçar-nos als nens, als nois i noies, als joves, ens hem d'adreçar al conjunt de la societat. És a dir, no podem separar aquests grups d'edat perquè si identifiquem mals usos d'internet, dels jocs i joventut i infància i ho posem tot en un pack, estem posant una línia que no ens permet arribar-hi i a més és una divisió completament falsa perquè els nens i nenes són els primers que són capaços d'assenyalar que el rei va nu. És a dir, quan tu dius no hauries de fer servir tant el videojoc per distreure't, et diuen i tu què, que et passes l'estona jugant al Candy Crush. És a dir, per sort encara la infància es permet assenyalar que el rei va nu i els que anem nus som nosaltres. Aleshores, com pensem en els grups, en col·lectiu, jo crec que la mirada aquesta més comunitària o més familiar és un bon camí. És a dir, en lloc d'anar camí cap als contractes que els pares fan signar als fills i filles quan entreguen l'iPhone, anem a veure com des de bon principi, però des de bon principi vol dir des del zero, des que arriba la criatura, i jo des d'aquí aprofito per fer una crida al col·lectiu de llevadores i a totes les maternitats de Catalunya perquè hi hagi un QR, una infografia, alguna cosa que adverteixi els pares i mares de que l'educació digital comença des d'allà o des d'abans, quan hem distribuït l'ecografia prenatal per totes les xarxes i aquesta criatura que encara no ha arribat ja està deixant petjada digital, doncs que hi hagi una distribució a tota la societat, començant per aquesta edat tan primerenca, d'una concepció de gestió familiar del tema digital. Perquè des de la mare lactant, que quan té la criatura al pit o li està donant un biberó, amb l'altra mà sosté un dispositiu mòbil i sistemàticament, no vull dir que alguna vegada estàs donant el pit i has de respondre un correu, un WhatsApp, una cosa que t'arriba, però si sistemàticament a la criatura el missatge que li estem enviant és i que avorrit que és haver-te d'alimentar i haver de tenir cura de tu, alguna cosa m'he de fer per distreure'm, en aquestes edats en què els nens i nenes necessiten tota l'atenció de l'adult per ser algú, perquè per construir-se han de ser algú per algú altre que els estima, això ja és el primer. Per tant, la gestió familiar de pantalles comença donant aquest input de fem-nos càrrec tots com a família, evidentment, mare, pare, els primers que conviuen, després la família més extensa, després l'escola bressol, després els espais d'infància, és a dir, com tots ens anem fent corresponsables de que la gestió sigui
el més correcte possible perquè aquestes criatures, quan són petites, evidentment, és que diem de 0 a 3 no n'hi hauria d'haver, però ahir mateix una companya per les xarxes m'advertia que al Corte Inglés, en la planta on venen els cotxets i els maxicosis, hi ha aquests dispositius per aplicar, per posar el mòbil a la criatura. És dir, a veure, grans comerços, si us plau, comenceu a separar això i poseu a la secció adults que no saben què fer i s'avorreixen, doncs tots els suports que calguin, però quan hi ha un infant és que no tens vacances, fer de mare i pare no té vacances, per tant has de mirar com gestiones aquesta vida. Aleshores, jo cada vegada més abogo pels plans digitals familiars. És dir, que posem sobre la taula, que escrivim, hi ha diverses aplicacions, una de l'Acadèmia Espanyola de Pediatria i una de l'Acadèmia Americana de Pediatria, que jo conegui, potser n'hi ha d'altres, en què llistes les persones que convivim en el nucli familiar, llistes els dispositius que tenim, des dels dispositius de veu, otro que tal, que haurem de veure què està passant amb la petita infància, aquests dispositius de veu, qui són abans que arribés el nadó i que la criatura sap dir Alexa abans que papa i mama. I això us explico anècdota real. Doncs amb tots els dispositius que tenim a casa, veiem què tenim i veiem quin ús en volem fer. Quin ús saludable a partir de les recomanacions de, per exemple, quan estem menjant junts, no posem dispositius. Una hora abans d'anar a dormir, no ens distraiem a partir de pantalles. Hi ha un dia a la setmana que tots prescindim perquè estem convivint i no cal fer fotos i vídeos i penjar-los immediatament. Com recordarem aquest cap de setmana? Doncs perquè ens l'explicarem i serà el cap de setmana que no vam fer cap foto ni cap vídeo. I recordarem que vam anar a caminar o que vam estar donant voltes en patinet al parc de sota de casa, que tampoc cal ser sempre meravellosos i tenir alternatives, que aquesta és una altra que dic. No cal que a casa muntem un parc Montessori. És a dir, ara ens n'hem anat a l'altra banda. Per criar una criatura has de tenir un menjador que sigui un parc Montessori. La senyora Montessori, allà on siguis, deu estar estirant dels cabells. Si el més senzill ja ho va dir ella, mira't què necessita la criatura, què pot fer i deixa-li fer, crea un entorn de seguretat. Per tant, no cal muntar virgueries, cal fer aquests plans digitals familiars que ens gestionin a tots, no només la criatura. Això a nivell familiar. I a nivell més macro ens calen plans comunitaris digitals. No pensar només en l'escola o en l'institut. Pensar, per exemple, en el centre esportiu, on els nens i nenes van a entrenar, van a fer partits els caps de setmana, hi ha vestuaris. Els monitors, els entrenadors, han de ser gestors digitals. Per què fem deixar els mòbils fora? Per què demanem a les famílies que no gravin un entrenament? Per què estem dient a les famílies que no estiguin tota l'estona mirant amb la pantalla, sinó els demanem que es mirin directament els seus fills quan fan un partit, quan juguen? És a dir, tots hem d'estar en aquest pla comunitari digital. Després, si voleu, us parlo d'experiències d'èxit o ja em preguntaves. Si vols, ja em pots explicar. Mira, una experiència d'èxit. L'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. Un any sencer, sota el paraigües de la Regidoria de Salut, ens reunim la gent dels TESMIG, dels CEDIAPS, les 11 escoles bressol municipals, els serveis socials i un servei de canguratge que tenen gratuït a la ciutat de Santa Coloma. Ens preparem, reflexionem i després d'un any muntem una campanya només per 0-3. Santa Coloma està fent altres coses, està fent plans a les escoles, als instituts, però vam començar tots plegats, comunitàriament i transversalment, a pensar aquesta campanya que ara està present a les escoles bressol, als espais nadó, als TESMIG, als centres de recursos, als centres de serveis socials, tots els professionals l'han rebuda, l'han gestada com a professionals. Això té una potència molt diferent que penjar un cartell que digui espai lliures de mòbil, que s'ha de penjar aquest cartell. Però quan tots els professionals sabem què estem parlant i sabem com acompanyar les famílies, el que se'ls fa molt difícil desar el mòbil o treure les pantalles, tenim molts més recursos. Com aquests, ara estem engendrant amb Balaguer, amb Tàrrega, amb Tarragona, plans comunitaris de benestar digital. És a dir, formem professionals perquè facin no una campanya, no una conferència, sinó perquè tinguem capacitat comunitària d'incidir tots sobre la població i especialment sobre les famílies que els estem donant un acompanyament, uns recursos, perquè aquests nens i nenes, nois i noies, no siguin el raro
perquè també hem de veure que les famílies que es resisteixen a entregar aquests dispositius acaben havent d'aguantar una pressió domèstica i social molt gran. Per tant, les experiències d'èxit són els instituts, les escoles, on s'han fet grups de pares i mares que junts estan resistint, no seran tots, però només que siguin 6-7 del grup classe que diuen doncs no donem el mòbil, passem a la secundària, o a infantil retirem totes les pantalles i vam a veure com gestionem l'educació infantil sense pantalles. És dir, només podem fer-ho si som colla, si som equip, si som comunitat. Si no, família a família, és molt dur i molt difícil. Moltes gràcies, Anna. Realment és això, la força de la participació, tot qualsevol mesura presa a partir de la participació i recollint opinions és una mesura més reflexionada i, per tant, millor. José Ramón, entrem en un dels temes que és important, que és quin ha de ser el nostre rol com a adults. És a dir, quan nosaltres com a adults som persones addictes, entre cometes addictes, al mòbil, a les xarxes socials, als jocs en línia, i aquest és el cas que ens passa amb moltes pares i mares d'adolescents, que són persones addictes, quin ha de ser el nostre rol respecte com a exemplaritat en l'ús amb els nois i noies? I si d'alguna manera, si tu tens esperança o no amb el tema de les regulacions aquestes estatals o europees sobre el tema dels ús, si això pot tenir alguna repercussió educativa. Bueno, soy un hombre con mucha esperanza. Bueno, decía Lacan, el psicoanalista, hay que aguardar, no esperar, porque esperar viene de esperanza y la esperanza no, pero aguardar quiere decir estar atento a lo que caiga, ¿no? Bueno, siguiendo un poquito con la idea que decía Ana, ¿no? Es evidente que lo que hacemos los adultos, hay uno de los tecnomitos que la industria ha potenciado mucho, es el de los nativos digitales, ¿no? Lo habréis escuchado muchas veces, ¿no? ¿Por qué es un tecnomito? Bueno, porque es una falacia en el sentido de que nadie nace de un iPad. En esta ecografía turística que decía Ana, ya se ve bien cuando van todos ahí que no nacen de un iPad, ¿no? ¿Y eso qué quiere decir? No solo esta obviedad, sino quiere decir que ese tecnomito esconde, enmascara una realidad, y es que somos los adultos que les damos los objetos, pero no solo que les damos los objetos, sino que les enseñamos a gozar con esos objetos. Cuando hacemos una ecografía turística, que le digo yo, prenatal o como se llame, que no tiene valor médico, que es una ecografía que cuesta su dinero y que se hace solo para que 4 o 5 personas se sienten y vean en 5D, digamos, al futuro, ¿no? Eso es el placer de mirar que tenemos los adultos, que lo transmitimos después a través de las miles y miles de fotografías que les hacemos. Un bebé que está en el carrito, con dispositivo no, pero está viendo a los padres mirando. Es decir, somos nosotros que les enseñamos a usar esos objetos y a satisfacerse con esos objetos, ¿no? Por tanto, somos los primeros que nos tenemos que plantear, como ahora decía Ana, todos los planes y todas las respuestas, porque lo que no hagamos nosotros no lo podemos esperar que lo hagan los niños, ¿no? Así que la primera idea es esa, que la cosa empieza por nosotros, ¿no? Por los adultos, ¿no? Yo creo que hay 4, a mí se me ocurren, 4 estrategias que nos pueden ser útiles. Una, un poco la línea de lo que decía Ana, es la desconexión. Tenemos que hacer planes de desconexión, tenemos que dedicar menos horas, porque el principal impacto de lo digital en nuestras vidas, el principal claramente es el secuestro de la atención. Luego hay problemas a nivel de ideas suicidas, hay problemas de trastorno conducto alimentario, es decir, podemos hacer la lista, pero el principal, porque nos incluye a todos y porque ese sí es causa, lo otro no es causa. Los trastornos mentales no son causa de las pantallas. Las pantallas no causan un suicidio, no causan un trastorno de conducta alimentaria, esos problemas son mucho más complejos. Lo que hacen es los exacerban. Es decir, si tú ya estás un poquito floja, no vayas a preguntarle si es buena idea suicidarte, porque no te vas a encontrar precisamente una buena respuesta. Pero si tú no estás floja, no te suicidarás porque veas ahí a un montón de gente suicidada. Es decir, no son causa. Pero lo que sí es causa es del secuestro de la atención. De esto sí.
¿eh? Y el secuestro de la atención quiere decir la pérdida de habilidades sociales para los niños pequeños, que ven más la pantalla que a los adultos, que ya ni se molestan en aprender a hablar porque están en el reino de las imágenes. Es un problema a nivel de comprensión lectora, es un problema de vínculo, es decir, hay muchos problemas cognitivos y vinculares relacionados a tal. Entonces, esa desconexión tenemos que tener claro que, como decía Ana, tiene que ser colectiva, no es un asunto individual. No vamos a avanzar si lo planteamos en términos individuales, decirle a una familia, hacer el favor de poner orden en tu casa porque ya está bien, o mucho menos a un adolescente. Pensar que el gobierno más poderoso del mundo, los Estados Unidos, no han conseguido prácticamente nada de la industria y le vamos a pedir a un niño y a una familia que lo hagan ellos, que es un poco cínico, ¿no? Entonces tiene que ser colectiva, es decir, la industria tiene que hacer, no lo va a hacer de motu propio, evidentemente, pero hay que forzarle. La administración tiene muchas obligaciones y contesto lo que tú decías. ¿Las leyes regulatorias sirven? Claro que sirven, pero sirven hasta un punto. Quiere decir, son necesarias, pero no son suficientes. No basta hacer un decreto que prohíba algo para que eso funcione, lo sabemos. En nuestro país hay decretos para todo, ¿no? Pero sí que son necesarias, ¿no? Sí que tienen un punto. En este terreno, además, son necesarias, pero a veces son muy insuficientes, porque es un terreno, es un nuevo mundo, ¿no? Y las leyes a veces corresponden al siglo XX, ¿no? Por ejemplo, el gobierno español se puso varias medallas diciendo que había encontrado un sistema, ¿no?, de prohibición claro del acceso de menores a las redes sociales. Bueno, que con la Agencia Española de Protección de Datos tenía un sistema. Bueno, ese es un sistema parcialmente exitoso, porque todos los adolescentes saben que es una VPN, ¿no?, que es una cuenta que te puedes sacar para desgeolocalizar tu ubicación y, por tanto, lo que rija para España, si tú estás en Hong Kong virtualmente, no te afecta. O sea que echa la ley, echa la trampa, ¿eh? Cuando retiran en las escuelas a veces, ¿no?, como decía el otro día un paciente, dice, sí, me pillaron con el móvil porque me despisté, estaba tan metido en el TikTok que no me di cuenta que vino el profe y me lo pilló. Dice, pero no, le dije yo, pero está prohibido. Dice, bueno, yo llevo 2 móviles siempre. Digamos, el que entrego y el que me quedo. Quiere decir que ellos siempre están 4 pasos adelante. O sea que, entonces tiene que ser colectiva, tiene que ser consensuada, porque lo hemos visto al principio cuando decía Héctor que el 60%, ¿no?, si he entendido bien, de niños no tenían planes. Consensuada quiere decir que este movimiento de familias que están promoviendo un pacto social necesario para que, como decía Ana también, sea una norma, es mucho más fácil decirle a tu hijo, mira, no te voy a dar el móvil a los 12 años porque hemos acordado las familias del centro que nadie tendrá móvil. Es mucho más fácil que lo entienda tu hijo que si no le dices, vas a ser el friki de la clase que no lo tiene, ¿no? Entonces ese pacto social es necesario, pero consensuado quiere decir que tiene que tener un ritmo que permita incorporar a muchas familias, porque si no se va a producir algo que ya sabemos que se ha producido en otros fenómenos, ¿no? Se va a producir una brecha de desconexión digital, ¿no? Siempre hemos hablado de la brecha de acceso digital, ¿no? Mira, aquellos que podían acceder y los que no. Bueno, pues ahora nos estamos encontrando con una brecha de desconexión, los que pueden desconectar y los que no, ¿eh? Como decía Coral también, ¿qué hacen el 60% de los niños que en verano no van a tener? Bueno, pues es fácil saberlo. Nosotros hemos hecho investigaciones en el Carmel y en Sarriá-Sant Gervasi y la respuesta es clara. En el Carmel usan el doble de horas que en Sarriá-Sant Gervasi los móviles. Los mismos niños de la misma edad. Y por una razón muy simple, porque en el Carmel muchas familias no pueden conciliar la vida familiar y laboral, madre sola que está trabajando todo el día y por tanto bastante tiene con que el móvil los cuide y no salgan a la calle tal. Y en cambio en Sarriá-Sant Gervasi, pues el tío, el abuelo o uno de los progenitores o una persona contratada, quien sea, los puede llevar al parque. Esa es la diferencia fundamental. Con lo cual, si creamos una brecha de desconexión, estamos condenando a una parte de los niños a que no se puedan desconectar. Tiene que ser algo consensuado para que no provocar. Esto lo vimos, por ejemplo, en la medicación del TDAH, ¿no? La medicación del TDAH, las anfetaminas, cuando salieron, las compraron las familias de clase media alta porque sabían que era eso, porque estaban diagnosticadas y porque les parecía que era una buena solución, ¿no? Cuando empezaron a ver que eso era una mala solución, dejaron de tomarlas y ahora quien toma anfetaminas para el TDAH son los negros y los latinos.
Eso es así. Es decir, que este proceso ya lo hemos visto en otros fenómenos anteriores, ¿no? Bueno, ha explicado Ana también cómo se hace eso, ¿no? Hay un plan digital familiar, que es una muy buena idea, para que haya espacios libres de conectividad, dormir. Los adolescentes han perdido 1 hora y cuarto de sueño diario, entonces hay que evitar dormir con el móvil, hay que evitar comer con el móvil. Hay estudios académicos que nos dicen que comer sin móvil es uno de los principales factores de éxito académico, porque permite conversar. Cuando comes sin pantalla, sin ninguna pantalla, a veces dice, bueno, la tele, no, pero la tele es una pantalla. Sin pantalla es decir ninguna, ni siquiera la vista. La tele no la puedes quitar porque es grande, pero los móviles y eso mejor ni siquiera la vista. Eso favorece la conversación, que es muy importante, ¿no? Por supuesto, los estudios, los deberes no se hacen con móvil, porque solo la vista, pensar que los dispositivos se activan automáticamente. Tú dejas un móvil allá y al cabo de un rato se iluminará, por una notificación o porque está ya, digamos, pensado, ¿verdad? ¿No? Entonces, bueno, esa es una estrategia. La segunda estrategia es la de alfabetización digital. No basta solo con utilizar menos los móviles, hay que saber utilizarlos. Y como no somos nativos digitales, no venimos enseñados, hay que aprender, ¿no? Lo que os decía antes de la huella digital, de la privacidad, de cómo evitar la geolocalización, de cómo muchos adolescentes están constantemente diciendo dónde están y ahí no se dan cuenta del riesgo que están incurriendo muchas veces, sobre todo para fotos de menores en pederastia. En fin, están llenas las webs de pederastia de fotos que van captando de redes sociales y toda esta cuestión, ¿no? Hay una fórmula que creo que podríamos explorar y que no hemos explorado mucho. Sí, mira, ahí tenéis sitio. Hay una fórmula que creo que podríamos desarrollar un poquito para pensar lo de la alfabetización digital como una tarea que no solo hagamos los adultos, de los adultos a los menores, sino que sea una tarea en la que los menores mismos tengan una participación, porque, digamos, que sean sus propios influencers, ¿no? Entonces hay una fórmula que se llama el peer mentoring, que son fórmulas que se pueden usar para mucho en el bullying y para otras prácticas. Peer mentoring se refiere, digamos, a fórmulas de tutoría entre iguales. Entonces, esto podríamos buscar estrategias de desarrollo en centros educativos, sobre todo institutos, de cómo esa alfabetización digital no la reciben solo en medio de charlas de los Mossos d'Esquadra o los servicios sociales o quien sean, sino planes en los centros educativos, en los centros de secundaria especialmente, en la cual los mayores, digamos, les explican, hacen de influencers buenos dentro de un plan para los más jóvenes sobre el uso del móvil en la escuela, en fin, un montón de cosas. Es decir, que la alfabetización digital la tenemos que pensar con la participación activa de los chicos. Yo creo que sobre eso hemos explorado poco y hay muchas cosas que hacer. Una tercera estrategia es la lectura compartida, es muy importante. Hoy sabemos que buena parte de muchos problemas de agresividad, de violencia que escuchamos a veces en jóvenes tienen que ver con fracaso en la lectoescritura, que es fundamental, porque la lectoescritura es lo que te permite leer el mundo. Si tú tienes problemas para leer el mundo, tienes problemas también para situarte, ¿no? El otro día veía un chico que vino a la consulta con muchos tatuajes y me llamó la atención que eran nombres. Y le pregunté, ¿y por qué te tatúas estos nombres? Entonces me explicó, uno era el abuelo, otra era una tía suya, la que quería mucho, otra era su novia. Y dice, porque así los veo bien escritos. Y entonces dije, ¿bien escritos? ¿Qué quiere decir? Bueno, era un chico con un fracaso escolar brutal, que nunca había podido escribir bien y quería asegurarse de que estaban bien escritos y se los había tenido que tatuar, ¿no? Quiere decir que la lectoescritura va más allá del rendimiento académico, no es solo que apruebes o no, define tu posición en la vida. Y por tanto es muy importante, ¿no? Y la lectura compartida quiere decir que tenemos que superar esa idea de que solo hay que estar leyendo con los niños hasta que saben decodificar. Es una vez que ya saben leer, ya los dejamos. No, se trata justo de que cuando saben leer es cuando hay que continuar, para suscitar el deseo de leer, el placer de la lectura, ¿no? Esa es una tarea importante. Y la última estrategia es que hay alternativas presenciales a las redes sociales, hay vida más allá de las redes, ¿eh? Los que ya tenéis una cierta edad vivisteis sin móvil, ¿no?
y el mundo no era un desastre, quiere decir que hacías más cosas incluso, ¿no? Te quedaba más tiempo para hobbies artísticos. Claro, ahí cómo se hace, porque el problema es que no le puedes decir a tu hijo, oye, vete a subir en Montserrat en lugar de estar con el Minecraft aquí 4 horas, porque va a decirse, hombre, bueno, tendrás que ir tú a Montserrat con él, ¿no? El problema de los padres jóvenes es que tenéis que dedicarle más tiempo y poner el cuerpo, ¿eh? Y sobre todo hay que entender que la presencia hoy solo sirve si se une la atención y el deseo. La presencia física no basta. Presencia, atención y deseo es un trípode que no lo podemos dejar. Es decir, ¿qué quiere decir presencia, atención y deseo? Que hay que estar físicamente, que hay que estar atento, digamos, a eso que se está. Hay adolescentes que te dicen, sí, claro, mis padres están, pero están a lo suyo, ¿no? O parejas que dicen, sí, hablamos, pero hablamos del tiempo, de la compra del Mercadona, pero no hablamos de lo que nos pasa, ¿no? Entonces, atención y deseo son 2 factores unidos a la presencia, ¿no? Y aquí también hace falta 2 cosas más, ¿no? Lo que hemos dicho, políticas sociales públicas compensatorias. No puede ser que el 60% de los niños no tengan actividad. Hace falta centros abiertos, hace falta fundaciones de lleure, hace falta lugares donde un niño no se vea desamparado y condenado a las pantallas porque alguien no le da la oportunidad, porque el deseo de autenticidad es indestructible. Cualquier niño va a preferir la compañía de un adulto y un juego simbólico siempre antes que un Minecraft, siempre. Lo que pasa es que si solo le damos el otro, claro, lo vemos jugando ya, ¿no? Es decir, que esas políticas son muy importantes. Y yo creo que aquí podemos desarrollar también programas de aprendizaje y servicio, que son programas donde la presencia es fundamental y pueden servir. Hay un vídeo en Vimeo, es un vídeo un poquito antiguo, pero lo podéis buscar en la plataforma de Vimeo, que se llama El barrio mío. Es un vídeo que grabamos con 2 educadoras, un taller que hicimos con adolescentes, en el cual les planteamos a adolescentes con muchas problemáticas, pero pusimos en valor no las problemáticas, sino lo que ellos sabían hacer. Les dijimos, vamos a trabajar un año a partir de lo que sabéis hacer, ¿no? Cantar, cocinar, bailar, lo que sea. Vamos a dejar lo otro, el déficit, y vamos a poner la invención en primer lugar, ¿no? Bueno, son pequeñas fórmulas en las cuales la presencia no es incompatible, porque era una cosa grabada, no es incompatible con lo digital, pero el eje es la presencia. Entonces yo creo que ese tipo de proyectos con participación de jóvenes, hay modelos de aprendizaje y servicio muy interesantes, por ejemplo, campañas de donación de sangre, ayuda de jóvenes a ONGs para temas digitales, es decir, hay un montón de formas que podemos hacer y que son una forma de valorar la presencia, más allá de las charlas. Y digo porque los quehaceres colectivos son importantes y en este momento son necesarios para combatir el racismo y la misoginia, que son 2 problemas hoy muy importantes. El 25% de los jóvenes españoles tienen ideas racistas y misóginas. No las combatiremos con sermones, las combatiremos con quehaceres colectivos, es decir, con proyectos en los que se encuentren con el otro sexo y con las otras gentes que han venido de otro lugar, los conozcan y entonces puedan ver sobre la marcha qué tienen de extranjero todos, ¿no? Para empezar ellos mismos, ¿no? Per acabar, i antes de passar a les preguntes, Anna, tu et sembla vols afegir alguna cosa sobre aquest tema? És a dir, hi ha un tema que realment hem començat parlant d'ell i m'agradaria acabar parlant d'ell, que és aquest tema dels problemes de la falta d'equitat que s'agreugen a l'estiu, que s'agreugen amb els temps de lleure. A banda de els temes que ja ha tractat el José Ramon, tens alguna proposta, alguna idea que vulguis compartir amb nosaltres abans de passar a les preguntes? No tenim gaire temps, però bueno, sí. Mira, dues idees que em anaven venint al cap. A les famílies que no s'acosten quan fas una xerrada, quan a l'escola bressol proposes aquesta reflexió, o a l'escola o a l'institut, les hem d'anar a trobar. És a dir, no podem esperar que aquestes famílies que viuen altres problemes sentin que l'utilització de les pantalles per part dels seus fills és un problema, perquè en tenen tants que aquests, si us plau, no els hi posem sobre la taula, per això no venen. Per tant, aquestes famílies les hem d'anar a trobar, i les hem d'anar a trobar allà on són. És a dir, s'han d'anar a trobar en el seu lloc de treball, s'han d'anar a trobar
en l'espai públic, a la plaça, els educadors de carrer, s'han d'anar a trobar a sanitat, perquè tots acaben passant per la visita pediàtrica i ara tenim aquests professionals de l'atenció psicològica comunitària en els CAPs. És a dir, aquestes famílies ens han de trobar i ens han de trobar amb aquest discurs que no confronta amb elles, sinó que posa de relleu els drets dels infants, dels nens i nenes. No és per assenyalar-te amb el dit, pare, mare, sinó és per recordar-te que un infant necessita ser infant i necessita unes condicions per créixer. I empatitzant amb les teves condicions et presento aquestes alternatives que ja i que et puc des d'aquí, els punts Òmnia, tots aquests sectors que tenim en el territori han d'anar a trobar les famílies i els punts Òmnia han de ser generadors gratuïts i facilitadors de posem un control parental a l'smartphone del papa i la mama, que és el que deixa el nen o la nena. Per tant, bellugant-se comunitàriament. I després jo volia aportar una cosa que ara em anava venint al cap quan sentia el José Ramon. Jo vaig conèixer el Jordi Sargatal, que és un naturista que va ser l'impulsor del Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà. I ell parlava com van aconseguir que els aiguamolls fos parc natural i no fos un lloc edificable. I ens explicava fa molts anys l'efecte cigonya. Quan ells, els naturistes, van intentar salvar els primers nius de cigonya perquè no es construís allà, van portar totes les escoles de l'Empordà i de la comarca amb els nens i nenes a veure polls de cigonya. Lo difícil que és que una cigonya criï, posi els ous, que dels ous en surtin aquests polls, quan sobreviuen. Els naturistes prohibien que els nens toquin els polls, perquè això pot portar virus, però que ells els deixaven tocar tots els polls de cigonya. Per què? Perquè un nen, una nena que havia tocat i havia vist lo difícil que és que sobrevisqui un poll de cigonya, era un prescriptor, el pare, l'avi caçador, el pare, la família constructora. És dir, la transformació i l'arribada del parc natural va venir perquè els nens són una capa molt més sensible de la societat. Per tant, a l'hora que la comunitat ens posem les piles i la comunitat es fa propera a les famílies que no venen, sinó que les anem a trobar, no deixem de donar informació una mica tremenda, una mica contrastant als adolescents, que ja els agrada. Tu saps com t'està utilitzant aquesta aplicació, tu has vist quantes hores, tu saps com s'està enriquint aquesta plataforma, aquesta Big Tech, amb el teu temps que li estàs cedint gratuïtament. Perquè jo, la veritat, confio més amb els nens, nenes, els adolescents i els joves, ben provocats i ben estimulats perquè es faci efecte cigonya a nivell social. Sí, tens molta raó perquè, a més, jo crec que hi ha aquest efecte a la perseverança, no? D'anar transfundint els nens i joves que sembla que a vegades no escolten, i és molt curiós perquè quan els hi preguntes i els fas opinar han incorporat moltes de les coses, s'han fet seves moltes de les coses que plantegem. Bueno, no sé si haurem de passar el micro, si hi ha alguna pregunta, tampoc sé, Héctor, tu ets el jefe, quanta estona... Anem bé de temps, per tant, si algú ha algunes preguntes, alguna qüestió... Jo volia preguntar-vos, jo iniciava la trobada dient que aquest havia sigut el curs escolar on tots els centres educatius de Catalunya teòricament han rebut diferents equips, programaris, llicències, etc. No? I vosaltres heu dit tots dos que això ha de ser una responsabilitat compartida i que segurament hem de començar pels adults. Al final la Fundació Bofill té un focus molt clar en el context escolar. M'agradaria preguntar-vos, sé que no hi ha receptes màgiques, però quines creieu que serien les mesures guanyadores que hauríem d'implementar en curt termini o mitjà termini, no sé, pensant potser en el curs vinent, per mirar de posar algun tipus de pagat a aquests possibles riscos que heu anticipat. Si sabem que tots aquests centres ara tindran més dispositius, entenc que tindrem més infants i adolescents exposats als possibles riscos, evidentment també als potencials beneficis, però quines creieu o quines serien per vosaltres aquestes mesures guanyadores que hauríem d'anticipar ràpidament per evitar-ne els riscos? Molt breu. Jo primer diria el que alguns psicòlegs, per exemple, de les unitats de Sant Joan de Déu, diuen que no ingressen nois i noies addictes al Word o l'Excel. És dir, ni el Glyphing, ni el Creamat. És dir, hem de distingir el dispositiu de l'ús que se'n fa. És que els donen tablets des de
3 anys. Doncs jo diria, si pot ser fins als 6, que no entri cap tablet i que no hi hagi pissarres digitals a l'aula. Vull dir que hi ha d'haver una reflexió sensata pels equips docents que jo crec que ja hi està sent i que fa que, si ens han instal·lat aquesta mega pissarra digital a l'aula de 3 anys, li puguem posar un paper d'embalar per sobre i deixem de veure-la, perquè no serveix ni per fer traç, ni per veure quins nens han vingut a classe. És que un dia veureu un vídeo, però caureu en la tentació de posar les 3 bessones el dia que plou. Per tant, el dia que plou, jocs de taula o sortim a mullar-nos. Per tant, reflexió del claustre. I, sobretot, no confondre i explicar molt bé a la comunitat educativa, a les famílies, dispositiu d'usos. És a dir, a casa podem estar fent servir una tablet, un dispositiu mòbil, per fer una part de la feina que tenim a l'escola, però després hem de ser amos del nostre temps per dir l'apago. I aquí una vegada més és l'adult el que ha de donar exemple. No, és que estic fent coses de la feina. A veure, papa, mama, no cola perquè t'he vist fer així amb el dit i estàs somrient. O sigui, sí que pot ser que la feina ens agradi molt i ens fa somriure i fins a les 12 estem fent així, però no cola. És a dir, jo els dic als pares i les mares que fins i tot l'actitud corporal i el lloc que ocupem a casa, quan estem en un dispositiu fent feina, ha de ser actitud de feina i racó de feina. Per tant, jo, fill, filla, quan estic fent els deures, estic en un lloc comú de casa, no a l'habitació, que els dispositius connectats fora de les habitacions, i amb actitud corporal de feina. Si després l'agafo per jugar una estona amb els amics, tinc una altra actitud corporal, em poso d'una altra manera. Aleshores, jo diria, a les escoles hi ha d'haver aquesta reflexió compartida amb les famílies i un sincerar-nos molt. De debò, els centres educatius han comprovat que no tenir el dispositiu mòbil, dic als instituts, que resta atenció, ha incrementat l'efecte atencional dels nois i noies de secundària? Això ho hauríem de poder mesurar. Ja hi ha recerques que diuen que això és així. Però convido els instituts a dir, mireu, aquest any que hem prohibit l'entrada dels mòbils a les aules, ha crescut l'atenció i ho hem comprovat així o així, i que això es pugui retornar als mateixos nois i noies i a les famílies. Aleshores, tots plegats estaríem una mica més confiats que no només tenint recerques o ressons. Hi ha una recerca d'un institut nord-americà de l'any 2000, que escolta, que en fa molts d'això, Sí, un poquito en la misma línea, ¿no? Yo creo que la pandemia nos ha hecho mucho daño en muchos aspectos, ¿no? Pero sí, uno de los aspectos que nos ha provocado es que confundimos la competencia digital con la digitalización de los centros educativos. O sea, los centros educativos tienen que enseñar la competencia digital, como enseñar un idioma, como enseñar matemáticas o como cualquier cosa. Si vives en un mundo digital, competencia digital no quiere decir solo conocimientos técnicos, que de esto ellos saben mucho más, pero sí, por ejemplo, manejar un Word, porque algunos son muy expertos en tal, pero el Word no tiene ni idea de lo que es, un Excel, ¿no? Y son cosas que van a necesitar seguro en su vida, ¿no? La privacidad, todas estas cosas que hablábamos antes son cosas que se pueden enseñar. Pero se pueden enseñar, por ejemplo, sin necesidad de que uno traiga su propio móvil. Es decir, se puede enseñar, digamos, con dispositivos colectivos. Yo creo que eso se ha confundido con llenar, y por eso la pandemia ha ayudado, por todo lo que supuso de virtualidad, ¿no? Llenar los centros educativos para no saber qué hacer, ¿no? Yo no soy un experto educativo y no me dedico a la salud mental, pero los conocimientos que tengo y la experiencia que veo, la relación coste-beneficio del uso de los móviles es claramente muy costosa y poco beneficiosa, ¿no? Yo conozco, por ejemplo, casos reales que me explica un paciente, profesor de matemáticas, un gran profesor de matemáticas, peleado con otro de su departamento porque coge el YouTube, el otro, y pone vídeos de matemáticas a los alumnos y él se dedica a mirar el móvil. Entonces, por los quebrados, este influencer, porque hay muchos influencers que enseñan matemáticas y algunos lo hacen muy bien, lo pone allá y él, eso no es. O sea, eso no es enseñar matemáticas, eso se llama escaquearse de toda la vida, ¿no? El otro día viene una chica adolescente muy enfadada, digo, ¿qué te pasa? Y dice, es que soy tonta. Bueno, estaba haciendo un comentario de texto y entonces le dejaban el móvil para que pudiese acceder a mirar algo. Y entonces encuentra en el comentario de texto la palabra idiosincrasia, que no sabía qué significaba. Va a buscarlo al Google. Pero entonces se acuerda de su novio, del idiota de su novio. Dice, no sé por qué, me acordé de mi novio. Idiosincrasia, idiota de su novio, va, con el que había discutido el día anterior. Y entonces dice, voy a ver qué ha colgado en el Insta el idiota de mi novio. Y se fue al Insta a ver qué había colgado.
se tira un ratito. Se acordó de una amiga suya que le había dicho que había, la doctora Pérfida, no sé cómo se, una página de Insta divertida. Se fue a ver la página divertida. Luego se acordó que tenía que hacer una inscripción de no sé qué. Total, que 20 minutos más tarde volvió al comentario de texto. Ya se le había acabado casi el tiempo, lo hizo muy mal y tuvo una mala calificación. Y entonces pensó, yo podría vivir sin saber qué es idiosincrasia un tiempo más. Y en cambio hubiera hecho bien el comentario de texto. Eso nos pasa cada vez. Entonces yo creo que la escuela tiene que hacer una reflexión a fondo sobre qué quiere decir lo digital en la escuela. Y entonces seguramente habrá usos que yo, ya digo, no soy experto y seguro que los hay, pero hay que ver el coste-beneficio porque si los profesores no tienen competencia digital, difícilmente los van a usar bien. Y muchos profesores me temo que no la tienen. Jo crec que aquí hi ha un tema que és vital i que és molt important que el tinguem present. I amb aquesta línia de fer persones que siguin competents digitalment, la incorporació de dispositius a l'escola utilitzat per professors que tenen criteris pedagògics i sempre amb una vessant és imprescindible. Perquè si no, el que ens passa és que els que patiran a la falta de competència digital seran justament els infants que estan en entorns familiars més vulnerables i que per tant no accediran a una competència digital adequada. I aquí hem de vigilar molt perquè hi ha algunes corrents educatives reaccionàries, reactives i jo crec que a vegades amb plantejaments molt perillosos socialment, que tenen aquesta idea de parlar de la tecnologia en general com la cosa pitjor del món, que són tendències que en el fons tenen una idea classista molt clara i que nosaltres d'alguna manera hem de veure-ho molt bé. No hi ha risc que hi hagin dispositius a l'escola. El risc serà la utilització que fem d'aquests dispositius si és com el professor aquest que aprofita la pissarra digital a la classe de P3 per posar un vídeo i deixar els nens que estiguin allà embobats i mentre descansau el professor que creu que veient vídeos. Això és un ús pervers i és un ús que en el fons tampoc no és un ús tan diferent del que farien aquestes persones sense tecnologia, que és no assumir la seva condició. Jo crec que hem de vigilar molt amb no caure amb aquests plantejaments tan sectaris d'algunes persones que en el fons són a nivell ideològic i a nivell educatiu d'alt risc. És a dir, vigilem molt amb aquestes postures reactives que en el fons són molt enganyoses, molt populistes, molt demagògiques i que hem de saber treballar adequadament, com jo crec que estem fent avui amb uns criteris més rigorosos. Disculpeu, és que sense micro no es pot parlar. Hola, què tal? M'agrada molt la reflexió de l'abans de la pandèmia i la postpandèmia, no? I les famílies vulnerables. No? Jo vinc de serveis socials. Durant la pandèmia vam poder observar que els nens de famílies més vulnerables hi havia una bretxa digital important. I ara ens trobem al revés, que les famílies vulnerables fan un ús inadequat amb els seus fills a les pantalles. I com equilibrar tot això? Quin plantejament? Nosaltres des de serveis socials, evidentment, tenim el que és el CIS, juntament amb Joventut, treballem molt coordinadament, però sí que és necessari polítiques, més enllà del que fem serveis socials que vinguin donades, per treballar el que ara, aquesta bretxa digital que es va convertir fa 4 anys només, o sigui que és poc temps, a ara l'ús desmesurat i que nosaltres veiem d'aquestes famílies vulnerables, com es pot equilibrar o equitar, o com els serveis públics, serveis socials o altres, la comunitat educativa, podem treballar-ho, de quina manera podem fer perquè això no se'n vagi, igual que dèieu, el TDAH, antigament era de famílies altes, ara el TDAH, les famílies més vulnerables són les que mediquen els seus fills. Com ho podem fer? Com podem equilibrar i com ens pot ajudar els professionals, l'administració, no sé, tot. Hi ha alguna pregunta més? A veure, sense solucions màgiques, però després d'escoltar molts pares i mares en entorns així de diàleg, el que jo veig és que hi ha molts pares i mares que davant de tot el que pot aportar
internet i les tecnologies digitals tenen desproporcionadament una baixa autoestima parental. Aleshores, el que algunes mares, sobretot, que són les que venen a les xerrades i a les taules rodones, em diuen què li puc aportar jo, que no sóc ningú, que no tinc massa cultura o massa coneixement, o que no conec la llengua d'aquí o el que sigui, que no li pugui dir molt millor internet o posant-li uns dibuixos de l'X3 o del que sigui. Aleshores, jo dono les pantalles al meu fill perquè és molt millor que l'atenció o que jo li puc aportar. Llavors, jo crec que aquestes famílies que estan en aquesta part d'aquesta bretxa, que ara fan aquest sobreús de dispositius, el que seria, o el que a mi em sembla intuïtivament que seria un bon camí a explorar, és incrementar l'autoestima parental d'aquestes persones, d'aquestes famílies. És a dir, la teva relació, això que tu deies, la presencialitat, la intencionalitat, el carinyo, la mirada que el pare i la mare poden aportar senzillament seient, jugant, baixant al parc, fent voltes amb el patinet, és infinitament millor que no que el nen sàpiga anglès perquè li hem posat la Peppa Pig en anglès, perquè jo em tinc amb poca autoestima de dir ves què li puc aportar jo. És a dir, jo crec que ho hem de compensar no anant al territori digital, sinó tornant al territori de la competència parental. I després aquestes famílies que s'autosabotegen, és a dir, ja no poso un control parental als dispositius mòbils, ara que els nens tenen 5 o 6 anys, perquè algun dia sabran saltar-se'l. Home, però mentrestant, dels 3, 4, 5, 6 fins als 12 anys que se sabran saltar aquest control parental, tu no és que hagis sospitat que els nens faran usos perversos de les xarxes i dels jocs, és que tu no tens prou espatlla per contenir tot el que hi ha en el món d'internet i et serveixes d'una espatlla més ampla que es diu control parental, que no permet que arribin certs continguts o no arribin a certes hores. Doncs això t'ajuda a tu i et dona un punt més d'autoestima parental, de dir, clar que puc fer de mare i pare en aquest món ocupat per internet. Ho puc fer amb aquestes ajudes. Que algun dia, quan tingui 10 anys, 12, sabrà trobar la manera de burlar-ho. Però és que a l'hora que poso un control parental he posat un sistema que se'n diu mode confiança dins la família. Que vol dir, jo puc ensenyar-li què estic veient al meu Instagram. I si a mi m'agrada la pesca amb mosca, el meu Instagram m'anirà presentant vídeos de la pesca amb mosca. I el dia que el meu fill en tingui un altre, que obrirem un compte junts quan tingui l'edat oportuna legalment, una de les condicions serà que ho puguem compartir. Evidentment, després s'acabarà potser obrint un altre compte. Però hem establert un vincle de confiança que només pot partir d'un adult que se sap jeràrquicament per sobre de l'infant, precisament perquè l'estima i li vol crear un context de protecció. Jo crec que hem d'anar més a la competència parental que incidir perquè aquests pares tinguin competències digitals, em sembla a mi. Sí, está claro, y ahora ya tenemos la perspectiva suficiente para verlo, que lo digital es una OPA hostil, ¿no?, a la familia y a la escuela. Es la OPA hostil más importante que la familia y la escuela ha tenido nunca. Por lo que decía Ana, ¿no?, porque ha desplazado la autoridad a lo digital, de tal manera que yo les digo siempre a los padres, los primeros influencers sois vosotros. El problema es que no os lo creéis. Este es el problema. O sea, habéis delegado vosotros la autoridad, le estáis dando vosotros la autoridad a los influencers digitales cuando es vuestra la autoridad, ¿no? Entonces, recuperar la atención es recuperar la autoridad, ¿no? Y yo creo que eso, una manera de hacerlo, es un poco lo que hemos ido hablando, ¿no? Por un lado, fomentar estos pactos sociales entre padres, que se autoayuden en ese sentido, pero que sea consensuado porque también hay discursos profesionales, ¿no? Ahora lo recordaba cuando tú lo decías, ¿no? Hay discursos profesionales que dicen, bueno, lo que hagamos los adultos es cosa de los adultos, y a los niños hay que prohibírselo, pero los adultos somos adultos. Eso tiene una parte de verdad, es verdad. No, por eso no se pueden hacer contratos, porque los contratos se hacen entre iguales. Y tú eres el padre y él es el niño, es evidente, ¿no? Que tú puedes acceder a contenidos que el niño no puede acceder, lógico, ¿no? También ves películas que un niño no ve. Pero eso no quiere decir que haya una separación radical, porque eso es como pensar que a partir de una cierta edad de repente ya descubrirá el mundo. Y primero porque él ya lo va a descubrir antes, ¿no? Entonces yo creo que los pactos sociales son importantes, pero yo creo que tenemos que hacer una cosa muy importante que también hemos comentado, y Ana también insistía, tenemos que generar discurso
entre los profesionales, entre todos los profesionales, los adultos de proximidad. Freud decía que los adolescentes necesitan influencers, no decía influencer porque no existía esa, ¿no? Pero digamos, necesitan personajes sólidos y los profesores son, ¿no? Es el típico adolescente, a lo mejor tu padre no le haces ni caso, pero tienes al profesor o a la profesora al cual haces caso, al monitor del CAO, lo que sea. Necesitamos personas adultas que acompañen a estos adolescentes y a estos niños, ¿no? Pero para eso tienen que estar en sintonía. Entonces tenemos que hacer discursos compartidos con pediatras, con profesores, con psicólogos, porque yo creo que solo así podremos, ¿no? Yo ahora, por ejemplo, colaboro con el Ayuntamiento de Barcelona, que tiene lo que llaman las taulas de salud mental, ¿no? Que son lugares de encuentro de todos los profesionales. Entonces yo tengo sesiones por distritos, este viernes tenemos una, con ellos un poco para ir creando también un pozo común, ¿no? De discutir estas cosas, ¿no? En la escuela hay que eliminar todos los móviles o qué hay que hacer. Bueno, ir encontrando discursos equilibrados que nos sirvan para entender, ¿no? Cuáles son esa serenidad que dice Heidegger, ¿no? Tomemos las cosas, porque luego hay otra cosa muy importante, sobre todo para los que tenéis hijos e hijas, para iros con un mensaje de esperanza, ¿no? Todos fuimos adolescentes. No os voy a explicar mis detalles, pero no era precisamente un santo yo. Y todos hemos sobrevivido. Y tampoco nos ha ido tan mal. Todos no hemos sobrevivido, hay algunos que no sobreviven, ¿eh? Pero quiere decir que a veces hacemos un drama, ¿no? Y a veces imaginamos la adolescencia como un mundo no sé qué. Es un pasaje temporal, ¿eh? La adolescencia puede ser muy espectacular, pero no siempre es muy grave. De hecho, hay una relación inversa entre lo espectacular y lo grave. Lo grave de verdad no son los niños espectaculares, son los discretos, ¿eh? Son esos niños paranoicos, los serial killers de las escuelas, los school killers, nunca son espectaculares, nadie se había fijado en ellos hasta que lo hacen. Esos son los problemáticos, los discretos. El espectacular ya lo ves, te puede montar un pollo, viene borracho un día, te dice vete a la mierda, tú eres un padre de mierda, todo lo que quieras, pero se le pasa, ¿eh? Y cuando se le pasa sigue la vida. Y nosotros cuando hablamos con chavales, por ejemplo, en mesas redondas de 20 años, te das cuenta que ya no tienen la misma lógica que a los 14, evidentemente. Y que a lo mejor se han tirado muchas horas jugando a un videojuego, pero a los 20 ya saben que hay otras diversiones en la vida. O sea que en ese sentido tampoco hagamos un apocalipsis de eso. Hay algunos libros que ya por el título ya dices, Dios mío, Dios mío, Dios mío, ¿no? La era de los cretinos digitales, por ejemplo, ¿no? Las pantallas que devorarán nuestras cabezas. Hombre, a ver, devorar cretinos digitales no es una buena manera de dirigirte a un adolescente llamándole cretino digital, ¿no? Pensemos que si queremos ser influencer, empecemos a considerarlos personas que pueden tener problemas con las redes. Por supuesto que pueden tener problemas, pero ellos no son el problema, ¿eh? Porque si no, no les ayudaremos nunca. Ens quedaríem aquí parlant i parlant i parlant, però bueno, el temps, i fins i tot ens hem passat una miqueta del temps. I jo crec que hi ha un tema que hem anat donant-li voltes i que crec que és molt important, que és la importància de les coses que són senzilles, fonamentals, compartides, i moltes vegades amb els adolescents són aquestes coses. Per exemple, no trencar el vincle de l'afecte, per exemple, estar sempre al seu costat, per exemple, tenir present de que creixen perquè s'han de fer persones lliures i que això implica moltes vegades estar al seu costat. És curiós quan parles amb joves i amb adolescents com són capaços de recordar les persones que han estat al seu costat i l'exemplaritat, o sigui, l'actitud d'influencer dels adults, no? Jo crec que això és un tema que també l'hem de tenir present quan es parla, no? Nosaltres com a adults podem fer el que sigui, els joves i els adolescents prohibim-ho tot, no? Clar, jo crec que aquí, perquè quan parlem del mòbil que està al cotxet del nen, però moltes vegades aquests cotxets dels nens, el mòbil està perquè el vegi la mare i mentre està donant de mamar. No, totes aquestes coses no tenen una actitud que potser hauríem de plantejar. Al final, educar és això, és estar, és estimar, és estar al costat i sobretot tenir aquesta serenitat que ens heu parlat vosaltres i que jo crec que d'alguna manera tots compartim, de saber col·locar bé les coses, no maximitzar, però prendre decisions que siguin realment eficaces per la salut de tots i perquè d'alguna manera garantim que avancem, que treballem, que estem junts i que d'alguna manera
tots els infants i tots els joves, molt més enllà del 40% que estan en entorns més o menys amb possibilitats de lleure, més o menys amb possibilitats d'un cert treball digital, aconseguim que tots avancin, perquè el nostre repte és garantir que aquesta bretxa digital, que aquesta bretxa social es vagi fent cada cop més petita i que d'alguna manera garantim un recurs per tots. Moltes gràcies i passo al Héctor.